Aquestes festes s'ha tornat a fer el parc de Nadal per nens i nenes d'entre 3 i 12 anys al pavelló d'esports municipal. L'objectiu era que els pares poguessin deixar els fills al parc sense preocupar-se i que els més menuts s'ho passessin d'allò més bé. En aquest parc de Nadal s'hi podia trobar de tot, des d'inflables de tots els gustos, esports pels més petits, esportistes, tallers de pintura i de ninots, i fins i tot una part més lúdica, amb jocs de taula i ordinadors amb jocs. Totes les activitats estaven controlades per monitors ben qualificats i els més petits tenien els seus propis monitors. El parc de Nadal va estar instal·lat del 28 al 30 de desembre, tot i que els dies 31 de desembre, 4 i 5 de gener hi va haver també al pavelló d'esports municipal la Fira del Joc.